Mentrestant, a Nacional Catalana Masculina, el Rec amb les Arcaldes va sumar una nova victòria, aquest cop a domicili davant del Tona, 1-2. Els homes d'Eduard Candamis van avançar 0-2 gràcies a Ortells i Rovira, però en la segona meitat Molist va aconseguir posar l'1-2 que afegiria salseta i emoció al partit en els darrers instants. Al final, però, el Rec amb les Arcaldes va poder aguantar l'embranzida del Tona i sumar una nova victòria que els manté al capdavant de la classificació de Nacional Catalana. Els calderins continuen invictes en aquesta temporada i es perfilen com un dels màxims aspirants a l'ascens. La veritat és que tots ho sabíem, el Tona tenia una molt bona plantilla, amb jugadors que venen de Nacional Espanyola, que han incorporat aquest any un molt bon porter, i malgrat que van començar la temporada una mica amb algun partit dolent i tal, però sabíem que era un equip molt complicat de guanyar i era una pista que seria difícil, no? Ells també estarien molt motivats per jugar contra nosaltres. Però bé, un partit molt complicat, però bé, al final el vam treure endavant. La setmana que ve ve el Mataró. El Mataró, que és un equip que està per baixa, però està fent bons resultats, està perdent de pocs gols, està lluitant, és un equip jove, però crec que tots els equips ja contra el Caldes planteja un partit molt defensiu, amb molt esperar a veure què passa, sortir a la contra, no? I és una mica, doncs, no, allò, no? Poc a poc, molta paciència per jugar i sobretot amb l'ajuda de la gent, no? Va venir molta gent a Tona i això també és d'agrair.